preparats? I tu, ja estàs preparat? Aquest diumenge vine a córrer el cross de Nou Barris, el 6è cross de la temporada de la Challenge de Cross Escolar del CEP. El Parc Central de Nou Barris serà l'escenari que acollirà la 12a edició d'aquesta cursa. Comptarà novament amb el suport del districte i del Club d'Atletisme Nou Barris. Es tracta d'una jornada imprescindible per a tots els i les amants d'aquesta disciplina, un dels circuits més exigents, ple de girs i desnivells, tot un repte per a petits i joves en edat escolar. Com és habitual en aquestes jornades atlètiques, el Village comptarà amb els estands de col·laboradors i patrocinadors del Consell. Per primera vegada, però, hi haurà una parada especial, un servei de cafeteria per corredors i familiars. Amb aquesta cursa ja ens apropem a la recta final del curs. El pròxim mes de maig acollirà dues cites importants: el cross de Sant Andreu i a la vegada cross popular de Bon Pastor, i el diumenge 26 de maig serà el torn de la imprescindible cursa Suma't, la cloenda d'una temporada més de cross.